Hola, hola, nou vídeo al canal. Avui va de tomaqueres. Avui anem a veure una cosa molt important en les tomaqueres, almenys jo les faig. Avui llevem los chupones. Com es diu chupones en valencià? Chupones dius? Un moment, a veure. Ni idea. Genial. Bé, jo crec que seria algo així com els brots que l'ixen del tronc principal i la branca just en l'aixella d'ambdues. Sabeu què? Anem dalt i ho entendrem millor. Mireu a què em referia. Esta és la branca principal i esta és una branca que l'he eixit. I així, en l'aixella, li he eixit un brot que és molt fàcil de llevar. Només estirant una miqueta ja ix. Així dalt en podeu veure una altra. Esta és la branca principal, l'altra, i així a l'aixella tenim els brots que vos deia. Ara vos explicaré què anem a fer en el canal. Però jo aquestes les lleve totes. Així vaig una altra, mireu. Com es veu clar. Una branca, este és el tall principal, i així està el que es diu en castellà chupones. Així les tinc que llevar a totes. No poden confondre aquestes branques que són les flors de la tomaquera. També està en un colze, com podem veure, però són flors. En canvi, aquesta d'ací, tenim la principal i la branca, així. Això sí que seria un xupó, com podem veure, no té fulla, no té flor, perdó, és fulla tot. Esta sí que l'arrencaríem. Al respecte d'estos brots he llegit de tot en internet. Hi ha gent que les lleva totes, hi ha gent que no en lleva cap, hi ha gent que les lleva només al principi, hi ha gent que només les lleva al final. Vosaltres podeu buscar en internet, llegir tot el que hi ha i decidir què és el que voleu fer, o llevar-les o no llevar-les. Jo, personalment, les lleve totes. Per què? El nom que té en castellà és definitori. Es diu, en castellà es diu chupones. És una branca que xupla l'energia de la planta, li lleva l'energia als fruits i la planta no creix tant. Però tot això és teoria. I així en el canal anem a fer experimentació. Ja sabeu que així tenim tot el coneixement del món perquè no l'hem gastat mai. No cal que ho jures, no? Diuen també que d'estos brots els pots plantar i fer tomaqueres. Llavors, anem a fer un experiment global. Primer, anem a llevar estos brots i anem a plantar-los a veure si és de veres que ixen noves tomaqueres. I d'aquestes les plantaré en el bancal, la meitat no li llevaré cap brot i a l'altra meitat sí que li les llevaré. I veurem quina és la diferència entre unes plantes i altres. I en propers seguiments vos ensenyaré quina és l'evolució de les dues parts. Què vos sembla? En propers vídeos també vos ensenyaré
el tractament que li vaig fer amb sofre d'una manera preventiva, com les estic abonant i sobretot com van evolucionant. Si teniu alguna cosa a dir-me, ho poseu en els comentaris i jo ho llegiré. I subscriviu-vos si encara no us heu subscrit. De tot això, com sempre dic, jo no sóc mestre de res i aprenent de tot. Tota aquesta informació està en internet. Podeu llegir, podeu buscar i si no esteu en alguna cosa d'acord, m'ho deixeu en els comentaris. Vos espere a la setmana que ve. Adeu! Doneu-li